quantes xarxes socials perteneixes, entre 14 i 20 anys, a una xarxa no tinc ningú, perteneixen a les xarxes dues persones, a les xarxes tres, dues persones i quatre més set. Entre 20 i 30, a una xarxa perteneix una persona, a dos, dos, a tres, tres i a quatre més tres persones. Entre 30 i 40, perteneixen a una, tres, a quatre, dos, a dos, quatre, a tres, una i a quatre més una. I de 40 persones, de 40 anys a més, perteneixen 8 persones a una xarxa i una a dos. I així tenim un gràfic en el que podeu observar les coordenades. Després, l'altra pregunta era a quines associacions perteneixes. La majoria dels 14 als 20 anys està entre Facebook, Twitter i LinkedIn. Entre els 20 i 30 anys estan entre Facebook i Twitter. Entre els 30 i els 40 estan entre Facebook i Twitter. I dels 40 més sols Facebook o Twitter. També va preguntar-te quina era la seva xarxa social preferida i de 14 a 20 anys van dir que la preferida era 20, de 20 a 30 anys la preferida era 20 Facebook, de 30 a 40 la preferida era Facebook i de 40 anys o més van dir que la seva preferida era Facebook. I no tenim una. I també va preguntar-nos quant de temps dedicaven a les xarxes socials. Entre 14 i 20 anys, la majoria dedicava 3 hores més. Entre 20 i 30 anys dedicaven 3 hores. Entre 30 i 40 anys dedicaven 5 hores. Entre 40 o més dedicaven 2 hores. I n'hi ha un grau. I el temps des de quan perteneix a la una, la de 14 i 20 anys, bueno, 14 i 20 anys són 2 o 3 anys, de 20 a 30 són 1, 2 o 3 anys, de 30 a 40 2 o 3 anys i de 40 a més des de fa un any. I la conclusió és la majoria dels que estan des 14 i 20 anys són els que més redes socials perteneixen i més temps passen en elles i des de fa més temps que estan registrats a punt. Bé, fins així la nostra disposició. Molt bé.